Hola, somos el colectivo Cazzoal. Soy Valentina Russo, Cate Barceló y Zoe Gisler. Somos un colectivo de teatro-danza y estamos aquí en la residencia de Ima. Nosaltres vàrem començar a fer feina fa un any i mig i ja duim, aquesta és la tercera residència, vàrem fer feina dins de la residència del Mediterranean Pass i els dies de dansa a Inca. Vàrem fer una peça de 15-20 minuts que se diu Incorpore, on fem feina i explorem tota la crítica a l'estereotip de bellesa femenina i això ja fa uns mesos, ara s'ha quedat descansant un parell de mesos més i bé, ara la Zoe us explicarà què fem aquí. Sí, ara com que la residència aquí a EIMA estem també en un puesto rural, pues la idea era d'anar des de la combinació amb la naturalesa amb la bellesa femenina, amb el que és lo natural dins de nosaltres, no? I per això ara el que estem fent és més d'anar també al camp, sentir les sensacions que vol dir d'estar damunt un terra natural, d'estar en els arbres, de sentir l'olor dels arbres i de dur-nos, ja veus d'aquí, un parell de coses cap a l'estudi i fent feina amb les coses que ens trobam per aquí.